que podem fer una escalivada boníssima utilitzant només 20 minuts al forn. Posem pebrots, albergínies i cebes en una olla i l'emplenem d'aigua. La posem al foc, tapem i esperem a que arrenqui el bull. Ho deixarem a foc lent durant 10 minuts i tombarem les verdures que hi hagi a la part de dalt. Taparem l'olla i la introduirem dins la CCM. Ho deixarem durant 1 hora i mitja o 2, depenent del tamany de les verdures. Passat aquest temps ja les podrem treure. Ara les posarem en un escorredor perquè marxi tota l'aigua. Un cop escorregudes les posarem a la safata del forn. Hi posarem oli i el repartirem amb un pinzell. No serà necessari precalentar el forn perquè ho farem directament amb el gratinador. Col·locarem la safata a la part de dalt i això sí, haurem d'estar pendents de que no es cremi. Quan ja veiem que està torrada, fins i tot la pell una mica cremada, la tombarem. Amb uns 10 minuts per cada banda la tindrem feta. Deixem que es refredi una mica i li traiem la pell. Amb aquest sistema ho hem de fer en 2 passos, però tenim 2 avantatges. Una, que hem cuinat a baixa temperatura i una altra, que només hem trigat 20 minuts en fer-la al forn. Si contem que una escalivada triga 45 minuts en fer-se més el temps de precalentat de forn, hem fet un gran estalvi i si a més la fem a l'estiu, evitarem escalfar tant la cuina. Aprofito per donar les gràcies a la meva cunyada Begoña, que és la que m'ha explicat com la fa. Gaudeix d'una boníssima escalivada sempre que vulguis. Coneixes la cuina de consum mínim?